Estimat Marc. Estimada Esther. Estimat Jordi. Estimada Tatiana. Estimat Demetri. Estimada Mireia, com estàs? Com cada any per aquestes dates, aprofito per a posar-te al dia de la meva vida. Com sabràs, visc a Flix. Si parles amb la gent d'aquí, motius per queixar-se sempre n'hi ha. Que si cada vegada som menys al poble... Que si internet està fent tant de mal... I a sobre aquest any, l'incendi. Però arriba el Nadal, i els entra un no sé què. La gent d'aquí dirà que no tenim sort. Però el dia 22 a ningú li falta el bitlletet de loteria a la cartera. I per Cap d'Any portaran el gorroig davall de la roba. I comptaran 10 o 12 vegades els raïms per Cap d'Any. Perquè, ai, que em falti un, la que et munden. I se'ns arrugaran les mans d'enrotllar canelons. L'altre dia vaig veure que arreglaven un local. Això és bo. Crec que és el pastisser. I que sí, que la cosa no està per llençar coets. Però la il·lusió... En aquest poble la il·lusió... No ens la treu ningú. Lupini Iratini. Ignition sequence start.